Dreams, de fet es diu Somni. Porten moltíssimes representacions a tot el món i la particularitat, en aquest cas, els artistes no són de la Fura dels Baus. Els artistes són de l'entitat de Lluís Sabadell, Fundació Atendis, que donen serveis a les persones amb discapacitat intel·lectual. I és més, els artistes són diverses persones vinculades a Atendis. Aquí tenim des de persones que viuen a la residència, persones que els hem ajudat a trobar feina, al servei d'inserció laboral. Hi ha bastants, que a part de les 42 persones que estan ara mateix aquí pujant, comptem també amb reserves, veureu gent amb arnès, doncs que estem per si és necessari. Vull dir que estan més que invitats aquesta tarda a poder-nos acompanyar. Merci. Obrim de les cames, obrim de les cames i agafeu-vos tots ben fort. Vinga, nois, obrim cames, obrim cames. Obrim les cames, obrim les cames, obrim les cames. Ajudeu-vos al voltant, intenteu agafar els peus del voltant. No. Obriu bé les cames, obriu bé les cames i agafeu amb les dues mans la gent que teniu al voltant. Molt bé, sí senyor. Molt bé, un aplaudiment per tothom. Va, ja podeu relaxar. Molt bé, sí senyor. Carito. Agafeu la corda entre les cames, com us va ensenyar el Raúl. Sí, senyor. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Aguanteu aquí, Jordi, agafa la corda de dalt. Ah, sí, senyor. Molt bé. Molt bé. Nois, ja podem anar cap a planxa. No tingueu por de tirar cap enrere i els peus ben amunt. Peus ben amunt.
moment, peus ben amunt i cap enrere, deixeu-vos tirar enrere. I els braços han d'anar fins a fer el cos, recordeu, eh? I les cames intenteu ajuntar-les al màxim possible. Molt bé, sí senyor. Vinga, nois, estem a l'espai, esteu flotant. Cama la llengua, tranquil·lament. Ja que estem. Vinga, som-hi. A veure, Jordi, aquest espai, com és? Gracias.